I el diputat del PP, Antoni Camps, renuncia a ser el portaveu adjunt dels populars al Parlament. El diputat menorquí ho ha anunciat públicament a través del seu blog. Diu que és una decisió personal i que ho fa pel bé del partit. Afirma que no vol ser un obstacle per la bona entesa dins el PP i que vol, diu, reduir tensions. La renúncia de Camps es produeix en ple procés intern de relleu de José Ramón Balsà com a president dels populars de les Balears i després que ahir Pere Roger, el preferit pel sector crític per substituir Balsà. Recordar que la imputació d'Antoni Camps no havia estat obstacle per nomenar-lo portaveu parlamentari. Un dels altres quatre serà. Això també ha creat una sèrie de reaccions en contra de determinats sectors del partit que no han vist prou bé el perfil meu per ocupar aquest càrrec. Jo, cap problema, és a dir, no tenc cap interès, no tenia cap interès en tenir aquest càrrec de portaveu adjunt, no el tenc ara, i el que vull fer és col·laborar i posar el meu granet d'arena perquè tot això funcioni i sortim d'aquesta crisi interna que tenim el més pres possible.